Amb la presentació del projecte de reurbanització del carrer Sant Antoni ha començat un debat sobre l'aparcament dels vehicles al barri del Poble Nou. En aquest sentit, des de Compromís per Ontinyent volem contribuir a solucionar aquesta qüestió amb dues propostes. La proposta de construcció d'un aparcament per a residents del barri del Poble Nou ubicat en el solar de l'antic Cine Pere i la proposta de construcció d'un aparcament semipúblic en l'actual aparcament privat situat al carrer de Sant Joan, que és propietat de Caixa Ontinyent i per al qual caldria arribar a un acord amb aquesta entitat. En els dos casos es tractaria d'estudiar la possibilitat de fer construcció en diverses altures per al desenvolupament d'aquests dos aparcaments. Cal contemplar aquestes dues opcions respectant la integració paisatgística en el barri del Poble Nou i tots els requisits i normatives relacionats amb les intervencions urbanístiques que s'han de realitzar en aquesta zona. Pensem que cal buscar més alternatives a les existents i les contemplades al Pla de Mobilitat Urbana Sostenible per a poder dotar de zones d'estacionament a aquest barri i a la vegada continuar recuperant per a les persones els carrers del nucli històric d'Ontinyent. Si volem revertir el despoblament en aquests barris, cal millorar les seues condicions de vida combinant això amb la millora de la qualitat de les nostres places i carrers.